L'orgull entre casa és el suggerent títol de l'exposició que l'artista Carme Valverde porta a la Casa Museu Alegre de Sagrera. Una mostra per acostar al gran públic la identitat de gènere, les emocions, la llibertat d'elecció, l'acceptació i el respecte per a totes les persones. Aquest dijous s'ha inaugurat l'exposició en un ambient festiu, expectant i multitudinari. Amb motiu del Dia de l'Orgull LGTBIQ+, Valverde dedica una part de la seva col·lecció Assaig a totes aquelles persones que lliurement es mostren tal i com són, sense temor a ser ni reprimits ni jutjats pel seu aspecte. La col·lecció es diu Assajos i aquí hi ha, de la part d'assajos, una part, val, que és per l'orgull. Llavors vaig crear, no paro, l'obra va viatjant fora, ha estat a Europa, a diferents galeries. L'estil sí que és veritat que va canviant una mica, inclús dintre dels que hi ha aquí hi ha algun de diferent, però això suposo que és un procés evolutiu de cada artista. És figuratiu, evidentment, però bueno, és un retrat naturalista, sempre ha estat aquí encasellada, vull dir encasellada no, però sí denominada d'aquesta manera, no? Que he integrat elements d'espàtula, de tot això, però continua sent figuratiu. Valverde, que amb 20 anys de carrera ha recorregut tota Europa, és la primera vegada que exposa en un equipament públic de la seva ciutat. Fins ara se la considera una retratista naturalista, si bé la seva obra ha evolucionat amb el temps cap a un estil més expressionista. El seu treball, L'orgull entre casa, es pot veure fins al 29 de setembre en una col·lecció repartida per les diferents estances del senyorial habitatge del carrer Fontvella.